màquina automàtica d'alimentació, brida i costura automàtica de tapes per a tubs de paper. El tub estirat, acoblant perfectament el procés d'etiquetatge, no cal posar la llauna manualment, estalviant molt els costos laborals. Estirar-se, evitar les llaunes, és prim, fàcil d'abocar i bloqueja la cinta transportadora. Es completa la brida, l'alimentació de la tapa i el segellat d'una peça d'equip, estalviant els costos de l'equipament i l'espai de la fàbrica. Els components electrònics són productes internacionals de primera línia. Tot el motlle ha de ser inoxidable que forma closca, bon aspecte i generós.